Tenint en compte el que comentàvem sobre el seu pas per la mesa del Parlament, aquestes declaracions que ha fet també qüestionant el rumb de Junts, vostè és una ànima lliure dins del partit? Sí, jo intento ser una ànima lliure a la vida, cosa que la política a vegades és més difícil. Jo no qüestiono la política de desobediència, sinó qüestiono la desobediència que no ens porti a res. És a dir, hi haurà un moment, jo crec que amb la confrontació intel·ligent, com ha assenyalat el president Puigdemont, el que passa que ha de ser intel·ligent. Hem de lliurar aquelles batalles, i ja no dic ni tan sols les que puguem guanyar, perquè llavors serien molt poquetes, sinó aquelles de les que traguem un rèdit polític. I això és el que vaig dir en una entrevista just quan m'acabaven d'escollir a VilaWeb, que va ser que jo crec que ostento en aquests moments el rècord de la persona que ha estat menys temps a la mesa del Parlament de Catalunya. Va ser encara no un mes? Jo crec que no va arribar un mes, sí. Van escollir, Setmana Santa pel mig, i de seguida ja vaig deixar-ho, sí. Qui va decidir que vostè havia de deixar-ho? No, ho vaig decidir jo. Ho vaig decidir jo perquè una vegada t'han escollit no et poden fer fora, el partit no té capacitat, però el que no volia ser és cap obstacle. Jo el que vaig dir, ho repeteixo, malauradament els fets m'han donat la raó. Hem de tenir en compte que tenim enfront un adversari molt poderós, que és l'estat espanyol, no només molt poderós, sinó que ja ens ha demostrat que no té cap mena d'escrúpol per utilitzar la llei, tot el retorçadament que calgui, per utilitzar les clavegueres, i per tant és una guerra desigual. I com que és una guerra desigual, perquè ho estem veient amb l'aplicació de la LOREC, o amb totes les imputacions judicials, és a dir, en exemples constants i abundants de l'ofer que aplica l'estat espanyol, llavors la nostra confrontació ha de ser intel·ligent, perquè si ens anem a donar de cops de cap contra la paret, això no ens farà independents més aviat, ni no podrem anar tampoc amb actituds testosteròniques, de dir per aquí, perquè creiem que és el just, que ho és, no? Perquè al final hem de veure com els sortegem. I en quines batalles seria intel·ligent des del seu punt de vista batalles hem de fer moltes. Fer aquesta confrontació? Per exemple, jo posava un exemple molt clar, perquè el moment en el que vaig fer aquestes declaracions, per exemple, va haver-hi molta gent de molts càrrecs d'Esquerra que em van felicitar com si els hi hagués donat la raó. Dic, no. Per exemple, a l'exemple que els hi posava, dic, jo crec que el 30 de gener del 2018 havíem d'investir el president Puigdemont, que ja ho sabem que després el Tribunal Constitucional s'hauria carregat aquell mateix vespre i hauria tingut poc recorregut, però la potència que ens donava tenir un president escollit, investit, i que després se'l carregui al Constitucional de cara a la batalla exterior, que és la que estem jugant amb possibilitats d'èxit, era molt potent. Tornar a dir que no ens agrada el rei o que tenim dret a l'autodeterminació, que ja ho sabem però que no ens ho reconeixen, no ens condueix a res. Jo, per exemple, en una entrevista que havia fet abans d'aquesta de VilaWeb a TV3, amb l'Elena García Melero, el mateix dia que m'escollien, vaig dir, si no ens deixen parlar del rei, doncs farem una moció que digui el bròquil s'està florint, tu ja m'entens. I llavors tindrem els censors bojos a veure què volen dir aquesta gent amb el floriment del bròquil, i això és una confrontació més intel·ligent, si més no més divertida, que la de tornar a dir coses que ja sabem quina serà la conseqüència, absolutament injusta, i que els tribunals europeus ens acabaran donant la raó, però que de moment no condueix a res, i anem sacrificant peces a canvi de res. Això és el que jo voldria evitar. La mesa anterior i l'anterior president del Parlament, Roger Torrent, aniran a judici, s'enfronten a una pena d'inhabilitació. Sí, i per descomptat el sistema judicial espanyol, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, i han demostrat que intentaran, a la mínima que pugui, anar apartant diputats, anant apartant diputats i càrrecs electes. Per tant, l'independentisme, segons vostè, ha d'estar disposat a això? Sí, hem d'estar disposats a lliurar batalles, és a dir, no ens la regalarà la independència, no ens la regalarà ningú, ni tampoc crec que l'aconseguim amb una taula de diàleg amb l'estat espanyol, cada cop els convencem i si teniu raó. No n'és partidari de la taula de diàleg? Si la taula de diàleg serveix per demostrar que a l'altre costat no hi ha ningú, benvinguda sigui, però no hi perdem el temps, tinguem ben clar tots que això no comportarà a cap lloc i que l'única estratègia que ens donarà resultats és una estratègia de confrontació. Però insisteixo, confrontació intel·ligent, confrontació pensant quin rèdit anem a buscar. La confrontació, per exemple, que estem fent a l'exterior és una confrontació intel·ligent. Aquí també en podem fer, el que dic és que no crec que compensi
sacrificar peces per res. Tots els que estem a primera fila hem d'estar disposats a patir una inhabilitació. Jo, en el meu cas, ho he dit alguna vegada, no diré que em surti gratis, perquè no tinc cap ganes de que m'inhabilitin, però jo em guanyava la vida millor abans de dedicar-me a la política que ara. Jo soc advocat, mantinc despatx i em guanyo la vida millor fent d'advocat que fent de polític. Per tant, el cost de la meva inhabilitació seria recuperar molt de temps pel despatx i per la família, que ara no tinc. La meva família i el meu despatx estarien encantats si m'inhabiliten. Per tant, jo en aquest sentit vaig amb xarxa, però és a dir, si m'inhabiliten, que tingui algun sentit, que és perquè he fet alguna cosa que ens donarà algun rèdit. Per tornar a dir caca no compensa. Fèiem referència abans al cas de Pau Juvillà, de la CUP, que també era membre de la mesa, i aquí finalment es va treure l'acte de diputat. Quines conclusions se n'han de treure d'aquest cas? El que també es va evidenciar és que una cosa és la desobediència política i l'altra la desobediència dels funcionaris del Parlament. Malauradament, en aquest cas, que és quan se'm repesca per anar a fer de president de la Comissió de l'Estatut del diputat, aquest cas és l'evidència constatada d'allò que deia jo la Setmana Santa anterior quan va haver-hi tota la polèmica. Quan arriba el tema del cas Juvillà, jo ja adverteixo a la presidenta que aquesta batalla no la podem guanyar, perquè ni que tots els polítics estéssim d'acord, cosa que no em sembla, li dic presidenta, ni que tots els polítics estéssim d'acord, arribarà un moment on hi haurà decisions que necessitaran el concurs d'un funcionari, que haurà de fer una transferència bancària, perquè ni la presidenta ni els membres de la mesa, ja en faltaria més, tenen els codis dels bancs per fer transferències, o algú haurà d'activar el sistema de vot dels escons, i amb això caldrà, i ja vèiem, sabíem, i ho estàvem veient aquells dies, que els funcionaris estaven en estat de pànic, com que la repressió fa el seu efecte, i l'Estat ja els ha advertit que procedirà també per desobediència contra funcionaris, per tant contra treballadors públics que depenen el seu sou de la feina que tenen. Ja sabíem que difícilment que ens trobaríem que molts d'aquests funcionaris no estarien disposats. Per això dic, hi arribarà un moment en què no podrem fer-ho. I en tot cas, si fem, hem de tenir tot el consens polític, que jo en aquell moment tinc la percepció, quan la presidenta m'encarrega que em posi al front d'aquest tema, que no el tenim, perquè anaven dient pas a pas, i quan jo parlo amb l'advocada d'en Pau Juvillà li dic, però això fins a quan? I fins que el Suprem dicti les mesures cautelars. Diu, bueno, després ja veurem. Dic, home, llavors sí, hem de ser fins que el Suprem dicti les mesures cautelars, que li dic llavors 3, 4, 5 setmanes, que és el que va passar. Dic, vols dir que paga la pena fer tot aquest viatge per guanyar 5 setmanes? Perquè si a més nosaltres els polítics presumim de que resistirem la posició i per tant generarem unes expectatives que després no podem mantenir perquè no tenim la força per fer-ho, acabem generant més frustració. Hem generat unes expectatives que després no podem complir. I tot això és el que jo havia dit a aquella entrevista a VilaWeb i que després, malauradament, s'ha complert. Hem de confrontar-nos, però de forma intel·ligent, i es poden fer coses, sí. Com estan les relacions parlamentàries entre els grups, entre Esquerra i Junts per Catalunya, sobretot, que són els dos socis de govern? Sí, a veure, les relacions parlamentàries són d'harmònica desavenença, és a dir, som socis de govern, hi ha un govern que més o menys funciona, està clar que hi ha friccions, però vull assenyalar que han existit sempre, també existien abans de l'1 d'octubre i fins i tot quan eren Junts pel Sí, anaven tots junts, també existien. És evident que les estratègies polítiques de Junts i Esquerra són diferents. Esquerra aposta per la taula de diàleg, jo no me la crec, i tant de bo he dit moltes vegades, la taula de diàleg dongui fruits i demanaré perdó de genolls a tots els que des d'Esquerra han apostat per aquesta taula, però tinc el convenciment, malauradament absolut, que és impossible negociar res amb Espanya. He estat, ho dèieu abans, 2 anys diputat allà, i tampoc cal haver estat diputat allà per saber que ni amb el Pedro Sánchez ni amb el PP ara figura el govern més progressista, més sensible de la història, i no avançarem res. Ja ens ho han dit, que ni independència, ni autodeterminació, ni referèndum. Per tant, si anem a negociar el retraspàs del turó de l'home, aquesta taula no serveix per res. En aquest context, la independència és possible?
La independència és possible, jo diria que és segura. Des de l'1 d'octubre, que és l'acte de desobediència civil més gran de la història d'Europa, es produeix una desconnexió absoluta, perquè fem un exercici d'això de desobediència, votem amb il·lusió, i no només això, sinó que la policia ens pega per votar. Després els ministres, recordem de l'època del PP, neguen que ens hagin pagat, empresonen els nostres líders, tota la repressió que s'ha desencadenat amb posterioritat. I això ha fet que la desconnexió entre una majoria de catalans, m'és igual si som el 52 que el 48, bueno, m'és igual, prefereixo que siguem el 52 que el 48, però és a dir, una majoria molt qualificada de catalans hem desconnectat de forma absoluta de l'espanyolitat, de la monarquia, i per tant això no té una altra sortida que la independència. Trigarà més o menys, però si nosaltres sabem mantenir l'atenció al pols amb Espanya, això és inevitable i ja no trigar massa. Al carrer, l'independentisme social, com el veu vostè? Doncs empipat, desanimat, la pandèmia ha fet mal perquè ha desmobilitzat, després de l'espectacle que donem els partits, abans se'm preguntava pels partits, els partits no estem bé, però segurament es magnifica més també del que és la realitat, perquè lògicament les discrepàncies són les que tenen més repercussió mediàtica, però de fet la gent percebeix que estem tots brallats i que no avancem i que darrerament diria que les polítiques que estem fent són molt autonomistes. Per tant, la gent està desanimada i emprenyada amb tota la raó amb els polítics i amb els partits. I què han de fer els polítics i els partits per revertir-ho? Parlo de nosaltres, de Junts, el que hem de fer és redreçar el rumb. Demà tenim un Consell Nacional a Alcarràs i allà s'ha de determinar, perquè això ho va decidir l'executiva del partit la setmana passada, data per celebració d'un congrés i s'haurà de renovar lideratges i establir perfectament de forma clara cap a on anem. Anem a fer una política neoautonomisme, anem a fer un seguidisme d'esquerra a la taula del diàleg, on nosaltres som, com hem dit, els de la confrontació i anem a dissenyar un pla de ruta amb totes les dificultats, perquè si això fos tan fàcil com tocar un botó i ser independents, és evident que ja ho hauríem fet, però amb totes les dificultats, si mantenim aquesta estratègia ens en sortirem. Parla d'aquest congrés que ha de fer Junts per Catalunya. Han començat a sonar noms en aquests futurs possibles lideratges, per exemple el de Jordi Turull o el de Laura Borràs, també interrogant sobre els actuals president i secretari general, Carles Puigdemont i Jordi Sánchez. Quina és la seva aposta? A veure, el president Puigdemont, jo crec que ho ha de dir ell, acabarà marxant, ell ja fa temps que ho diu que ha de ser així, i a més crec que és bo que es centri ell amb el Consell per la República, no perquè no tingui la capacitat de liderar les dues coses, però sí que és el Consell per la República, que és la gran aposta estratègica de futur, va néixer ja torpedinada pels altres partits, i llavors si ell segueix mantenint la presidència de Junts, doncs això dificultarà que el Consell pugui tirar endavant. En el cas de Jordi Sánchez, jo crec que no ha sabut consolidar el lideratge dins del partit i, per tant, dubto que presenti candidatura a revalidar la secretaria general, no? I per tant, doncs sí, la presidenta Borràs jo crec que és en aquests moments el líder més ben valorat dins de Junts, i per tant, si ella opta a la presidència del partit en substitució del president, en el cas que el president efectivament acabi marxant, crec que no hi haurà discussió i, per tant, aquest serà l'aposta, i llavors haurem de veure entre els diversos sectors de Junts com es configura el tema de la secretaria general i els altres 20 persones que han d'acompanyar el secretari general, la direcció executiva nacional. Feia referència a Laura Borràs. El Tribunal Superior de Justícia ha deixat a la presidenta del Parlament a un pas del judici per presumptes delictes quan presidia la Institució de les Lletres Catalanes. El judici, per tant, s'ha de comptar que arribarà segur? A les alçades que estem és el més probable. Encara tècnicament és possible que no s'acabi obrint judici oral, però tot apunta que això serà així. Aquest judici no hauria d'existir mai si Laura Borràs no fos una persona amb el pes polític que té, no hauria ni tan sols començat aquest procés.
el fraccionament de contracte, a banda que sigui una cosa habitual o no a l'administració, és que no és delicte, i el que passa que aquí hi ha hagut una investigació prospectiva durant molt de temps, i aquesta investigació prospectiva és la que fa que se l'imputin ara, això diu a l'auto de transformació, sobre el que es farà l'escrit d'acusació la Fiscalia d'aquí uns mesos, que se l'imputin una sèrie de delictes. Jo el que tinc clar és que en tot cas aquí no hi ha cap cas de corrupció. Quan la Laura Borràs arriba a la direcció de l'Institut de Lletres Catalanes, es veu amb la conveniència d'informatitzar-ho, de fer les pàgines web, i llavors va fer una sèrie de pàgines web, i llavors resulta que hi havia dues opcions. L'opció de fer-ho a través del proveïdor oficial del CETITI era més lenta, més cara i segurament no tan ben feta com buscar un proveïdor particular, cosa que la llei de contractes li permet fer. En tot cas, el que ara podem discutir si aquesta contractació des del punt de vista administratiu va ser regular o va haver-hi alguna deficiència, però el que és segur és que la feina es va fer puntualment, es va fer ben feta i es va fer per un preu no de mercat, sinó més barat del que hauria costat un proveïdor oficial. Per tant, aquí el que no hi ha hagut és cap tipus de frau, ni de malversació, ni d'enriquiment per part de ningú. Com pot condicionar el judici i una possible condemna la seva trajectòria política? Doncs clar, si al final hi ha un judici, una condemna, que de moment és un escenari sobre el que no vull especular, doncs com a tots els presos polítics o tots els condemnats, o el Pau Juvillà que citàvem abans, la justícia espanyola està en modo piconadora contra líders independentistes, i una inhabilitació doncs inhabilitaria a qui sigui el subjecte passiu, l'inhabilitarà per tenir càrrecs públics, no per tenir càrrecs de partits. El president d'Esquerra Republicana està inhabilitat, el secretari general actual de Junts també està inhabilitat, en Jordi Sánchez, i per tant, des d'aquest punt de vista, segueix havent-hi recorregut amb la vida de partit. Jaume Alonso Cuevillas és relativament nouvingut en la política institucional. S'hi veu durant un temps llarg, curt? No ho sé, de fet a mi em venen a buscar, com ho he explicat alguna vegada, com a advocat, i ni militava enlloc, ni coneixia ningú. Va ser l'advocat de Carles Puigdemont. Sí, però em venen a buscar com a advocat i no el coneixia amb ell. L'havia saludat, res, ell no em coneixia a mi en tot cas, no? I em venen a buscar perquè el que és el director del Gabinet Jurídic de la Generalitat va ser alumne meu a la Facultat de Dret fa 30 anys, i llavors pensa, escolta, amb aquell profe que vaig tenir és el... Bueno, no sé, els coneixíem, havíem tingut més tracte, però tampoc massa, i és el que em proposa ser advocat del president i de tot el govern inicialment. I així és com aterro jo en aquest món. Llavors arriba un moment en el que em comencen a demanar de fer xerrades per tot el territori, moltes intervencions a televisions, a ràdios també, això em dona un cert caché mediàtic, diguem-ne, i llavors és quan em proposen anar de diputat, i en un primer moment jo dic que no, i m'acaba convencent a Lluís Llach, és a dir, que és una cosa tota surrealista, i per tant jo he acabat fent de polític, primer al Congrés dels Diputats, ara al Parlament. Bé, és una etapa, és una experiència molt interessant, tot i que la política vista per dins encara és pitjor del que de vegades sembla vista per fora, i ja veurem, no sé, no tinc ni una data senyalada ni tampoc un aferrament. Una etapa interessant, en tot cas, segur. Doncs moltes gràcies per haver vingut avui a Bona Lletra. Que vagi molt bé. Fem ara una petita pausa i de seguida tornem, no marxin.